Hola, molt bones! Just ara, al matí, quan el sol despunta, us presento aquesta sèrie Pranayama i Meditació. No serà una sola sèrie, sinó en seran vàries. I en cada sèrie ens anirem enfocant en diferents tècniques de Pranayama. La idea és anar assaborint i profunditzant en cada tècnica. Veure per què ens serveix i veure com la podem aplicar en el dia a dia. Bàsicament, aquesta és la idea. Són uns capítols que no estan enfocats per fer-los un darrere l'altre. Estan enfocats perquè tu en facis un, aprofunditzis en ell i quan et sents que ja hi has arribat profund, facis el següent pas i passis al següent. A la vegada, són uns capítols ideals per quan hagis fet alguna pràctica, tant si és amb la Sònia com amb mi, pràctica física, que t'ha preparat per aquell moment de seure i si tens prou temps, doncs dedicar-te al treball de respiració i al treball de meditació. Recorda que Pranayama vol dir control de l'energia vital. I més que control, una expansió d'aquesta energia vital en el teu interior. I és una porta d'entrada molt bona per a estats meditatius profunds. Així que t'animo a ficar-t'hi amb ganes, amb paciència i dedicar-te a observar. Tu posa les condicions perfectes perquè la pràctica pugui ser íntima i profunda i nosaltres t'acompanyarem fins allà on sapiguem. Moltes gràcies per ser-hi, espero que la gaudeixis i espero també el teu feedback si tens res a comentar, algunes preguntes o allò que vulguis aportar. Moltes gràcies i ens veiem. Fins aviat. Namasté.